Senyor Albert Rivera, nom del grup mixt, la paraula. Gràcies, senyor president, diputats i diputades. Jo crec que la crisi no és una arma que es pugui llançar contra cap govern. Per tant, començant per aquí o resumint per aquí, també demostrem la nostra actitud des de Ciutadans que no serem nosaltres qui fem demagògic i que aprofitem una situació de crisi econòmica de tota la població doncs per treure rèdits polítics o rèdits electorals. Per tant, vull aprofitar aquest torn per remarcar la nostra col·laboració amb el govern en aquelles mesures i ho demostrarem a la següent proposta, que no posarem traves perquè tirin endavant mesures que, tot i que podem discrepar o considerar insuficients o parcialment o substancialment en alguns casos modificables, doncs estarem allà. Però dit això, també hem de dir que sí que estarem vigilants. I vigilants vol dir que, com bé deia el president abans, és cert que no estem en un debat de pressupostos, però és amb els pressupostos on es veuen les prioritats dels governs. És allà on es veuen aquest projecte de prioritat d'un govern i d'un Parlament. I serà llavors quan nosaltres veurem i posarem a sobre la taula, i dic aquestes paraules que estaran al diari de sessions per recordar-les en el propi debat de pressupostos, que aquestes mesures, aquesta contenció, aquesta moderació que es parlava de la despesa pública, totes aquestes propostes que hem fet i que algunes ha agafat el propi president, les voldrem veure en els pressupostos de 2009. I també tanquem aquest debat amb certa preocupació, com inicialment, doncs perquè, torno a dir, tampoc hi ha hagut explicacions de què s'ha fet fins aleshores per part d'aquest tripartit, de com hem aprofitat aquestes situacions de bonança econòmica, com es parlava abans, com recordàvem nosaltres des de Ciutadans, aquesta duplicitat de pressupost no s'ha vist compensada amb una doble millora amb els serveis, amb una doble millora amb infraestructures, amb una doble millora amb les ajudes a petites i mitjanes empreses. Per tant, ens preocupa que amb aquesta situació tanquem aquest debat. No? Per tant, no serem tampoc aquí, no ens amagarem la nostra situació de preocupació. Però també hem de dir, per altra banda, que des del nostre punt de vista, des de Catalunya, sí que hem de liderar, però no només liderar políticament, sinó perquè socialment i econòmicament Espanya, pel que representa Catalunya en quant a balances comercials, en quant a interessos, en quant a situació de reciprocitat, interessos conjunts, ha de liderar Espanya. I ha de liderar-ho precisament per això. Hem parlat molts d'aquests dies de les balances fiscals. Poc se'n parla de les balances comercials. Poc es parla de la d'empreses i treballadors catalans que també tenen interessos socials i econòmics a la resta d'Espanya. Poc es parla d'aquestes empreses catalanes que tenen bona part del seu mercat a la resta d'Espanya. Per tant, des del nostre punt de vista és important que des del govern de Catalunya es lideri Espanya sense complexes, però també, com també s'ha comentat des d'un portaveu, amb propostes, perquè ens escoltin també hem de fer propostes i hem de tenir capacitat d'influència. I em sobta molt, fins i tot és una mica surrealista, no? Si em permet l'expressió, sentir membres de l'executiva del partit que governa Espanya dient que l'ICO no fa el suficient. No? Però, bueno, doncs digui-li vostè al president de govern que el té a costat a l'executiva i el té en el propi partit. Per tant, no deixa de ser una mica preocupant també, no?, aquesta situació de veure com es fan propostes amb un barret i després resulta que un pertany amb un partit que dona suport i que governa Espanya i després diu que l'ICO no fa el suficient. Doncs bé, comparteixo la preocupació del senyor Iceta de que l'ICO no fa el suficient, celebro parcialment perquè també deixi'ns que creiem que és probablement insuficient, però l'esforç de l'ICFEP doncs, és important, però aquesta tasca és en el bon camí. Creiem que la tasca de que hi hagin intervenció, entre cometes, en aquest cas de l'Institut de Crèdit, per ajudar a petites, mitjanes empreses per la falta de liquidesa que tenim al mercat, és important. I aquí també hem de dir, pel que fa referència, hem de parlar de competitivitat. S'ha parlat abans d'excel·lència, no? Estem d'acord d'excel·lència, però per això no posin vostès traves. No posin traves a les universitats. No posin traves a la creació d'empreses a Catalunya. Abans algú deia que l'estat espanyol està als índexs més baixos a l'hora de facilitar la creació d'empreses. No coneixo, només coneixo la impressió d'algunes patronals i d'alguns grups de petites i mitjanes empreses, però la sensació que hi ha a Catalunya no és precisament que vostès faciliten la creació d'empreses, més aviat és el contrari, que a Catalunya costa molt més que altres comunitats autònomes posar en marxa, engegar de vegades empreses. Per tant, en aquest cas també li demanaríem que aquestes mesures que es poden reflectir les veurem i allò que diuen del moviment se mostra andando, doncs ja veurem quin és el moviment i per on caminen. Però la veritat és que els propers pressupostos veurem si aquest govern és capaç d'apretar-se el cinturó
de no només demanar apretar-se el cinturó als ciutadans, sinó apretar-se el cinturó també des de la pròpia administració pública. Amb aquest aspecte constructiu però alhora vigilant és amb el que Ciutadans afronta aquesta crisi, intentant col·laborar, com hem fet al Pacte de l'Habitatge i amb altres qüestions d'aquest govern, en allò que creiem considerable o que considerem essencial per l'interès general de Catalunya, i també amb aquesta posició de control, de despesa, de marcatge, en allò que, com és també una obligació nostra, hem de fer pels nostres votants i per tots els ciutadans de Catalunya. Gràcies, senyor president, senyors diputats i diputades.